La Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa ha inaugurat aquest dimarts a Barcelona una clínica especialitzada en lents de contacte i el control de la miopia. La miopia és considerada per l'OMS la pandèmia del segle. Afecta 6 de cada 10 joves universitaris a Espanya. Per altra banda, el 50% de la població major de 40 anys abandona les lents de contacte, empitjorant així la seva salut visual. El nou Centre Universitari de la Visió, UPC Diagonal, oferirà serveis de contactologia a la comunitat universitària, a la població en general i especialment a persones en risc d'exclusió social. Serà un centre capdavanter en recerca en l'àmbit de la salut visual, que també impartirà formació de grau i de postgrau, a més de formació a mida per a empreses. Així, l'estudiantat podrà realitzar les pràctiques clíniques en contactologia en un entorn clínic real, sota la supervisió de professorat. També s'atendrà a pacients derivats de serveis d'oftalmologia o d'establiments d'òptica, en el cas d'adaptacions que requereixin un tractament més especialitzat. Una de les àrees clíniques i de recerca més importants del centre serà el control de la miopia amb lents de contacte. I és que el nou Centre Universitari de la Visió inicia l'activitat amb tres estudis capdavanters. Un sobre tècniques per frenar la miopia, un altre sobre com disminuir l'abandonament de l'ús de lents de contacte i un tercer sobre el disseny d'un nou tipus de lent de contacte per a còrnies irregulars.